Sí, el senyor Moliner. Aquest casc te l'agafa l'Holand i ui, aquest casc, l'Holand. Això l'encantaria. Aquí l'haurien enganxat abans, amb aquest roc, l'haurien enganxat abans. Amb aquest sí, amb aquest sí. Aquest matí hem donat la notícia, una notícia imprescindible, del Congrés del Partit Popular a Valladolid. Valladolid, sí, comença avui. Mireu aquestes imatges, mireu el que hem fet avui. Això ha sortit mentre estàvem explicant... Ui! Carambes! Manuel Fraga. Hem dit... Ostres! No ho sé, potser li podem fer una entrevista amb una ouija. Deixem Fraga, però anem al cantó oposat. Al cantó oposat de Manuel Fraga, al CELCIA, hi hauria un senyor que va venir l'altre dia que era comunista. Molt comunista. A l'altra banda, ja ho dius bé, el ben oposat. L'Alejandro Cao. L'Alejandro Cao... De Menos, i més coses que no vaig dir perquè eren sis els títols nobiliaris que arrossega la seva família. Era tan important que en lloc de posar-lo aquí al sofà, com aquests dos senyors que els tens aquí al sofà, que és la cosa més humil que fem, els hi vas fer un set a part. Ells no s'ho mereixen. Sí, perquè ell ja porta les condecoracions posades. Ell venia amb les condecoracions posades i vas fer... Ells quan vinguin amb les medalles també aniran al set a part. Qui té set a part en aquest programa? Doncs Alfonso Guerra. Sí. El Lute i el síndic de Greuges. I el senyor comunista Cao. De tots aquests, només un ha cantat. Perquè tu, normalment, els convidats que seuen aquí els dius «Ai, canta'm alguna cosa, sigui qui sigui». Ara us ho dirà, vosaltres també. Llavors, el síndic de Greuges no s'hi ha atrevit mai, el Lute tampoc, no et vas atrevit, però el senyor d'ahir, el senyor Cao, sí que el vas fer cantar. Observeu la cara de l'Helena i, sobretot, les seves paraules finals. Se piongim el ja en piorulur orogone. Quin interès. M'hauria agradat acompanyar-lo, canta molt bé. M'hauria agradat acompanyar-lo, canta molt bé. A veure. M'encanta. A veure, Empar. A veure, Empar. Encara que a vegades sembla que ens oblidem, estem fent tele. Sí. Per la gent venir a la tele, a vegades és un tràngol. Seuen, saben que pot tenir una repercussió tot allò que diran i faran. Seuen no, s'escarxofen, perquè el senyor va cantar així. Estava així. Saben que pot tenir una repercussió. A Corea del Nord, pel que explicava ella en el seu llibre, la música és molt important i, per exemple, possiblement, si aquest programa el féssim a Corea del Nord, nosaltres sempre estaríem, en algun moment del programa, cantant junts. A veure una cosa. Perquè cantar uneix. A veure una cosa. Cantar uneix. I no t'estic convidant a cantar ara, però... No cal ser a Corea del Nord perquè tu cantis i... Recordem, si no, el Peco Ros, per favor. Yo me moría y al rato moría por estar ausente de ti. Al día siguiente nacía y luchaba por sobrevivir. Por favor, un plano de la Lena y Javier de los Pecos Ros cantar, por favor. Debo a verte sonriendo con cara de felicidad. Yo te maldecía y odiaba por no haber estado allí. Te cambio por Pedro. La veu aguda... O sigui, tu vas fer de Peco Ros. Sí. I ell va fer de Peco Moreno. De Peco Arrissat. De Pedro Arrissat, sí, Peco Arrissat. Aquest senyor, que es deia Cao, m'acaba d'inspirar un concurs nou. Quan s'acabi el concurs de Nona, podíem fer el concurs Jordi LP. O sigui, tenint en compte que el senyor es diu Cao, què diria Jordi LP? Perquè Jordi LP té una cosa graciosa per cada moment de la vida. Un acudit, per exemple, jo què sé. Jordi LP, parlant de François Hollande, diria... Bé, diria, ja ho va dir. La dona es diu Gallet, no? Doncs mireu l'aportació de l'LP. I pensant que hagués quedat bé amb la seva nòvia, que hagués tingut un gallet. Vale? O sigui, es tracta d'endevinar què diria Jordi LP en qualsevol ocasió de la humanitat. Per exemple, Jordi LP, parlant de l'infanta, recordem que va dir... Li han fet una imputada. Què hauria dit? Va dir això, o sigui, Jordi LP, trepitjant la lluna per primer cop, diria... No m'he canviat els gallumbos. És això, eh? Llavors, què diria amb el senyor Cao? Doncs jo diria que Jordi LP diria... Helena, t'ha deixat Cao. Mira, et dic una cosa. Proposo que el pròxim dia li posem, sense dir-les, a veure què fa. I aquest és el concurs... Vols dir que no ho haurà vist? Bé, ho podem fer, ho podem fer. Sense deixar la infanta. Baixarà en rampa. Però agraeixo molt a Alejandro de Cao de Venos que cantés. I el Peco Ros, no? I el Peco Ros ja li vaig agrair. Sí, però jo crec que potser a Alejandro Cao no li vaig agrair prou. Potser l'haurem de tornar a convidar. Perquè canti així, eh? Llavors, parlant de la infanta, baixarà en vehicle, cosa que em fa guanyar una aposta amb tots vosaltres. Jo vaig dir que baixava en vehicle. Jo proposo aquest vehicle, que no serà, suposo, jo proposo que baixi així, una cosa senzilleta. La carrossa. Tots els diaris avui en parlen, però l'Ara ens dona un detall revelador.
un detall que és suprem, et diria. Mira què, mira què diu Lara. El primer Porsche era així. Mira, la infanta baixarà la rampa del jutjat en cotxe i en un destacat diu que el cotxe és seu. Diu, baixarà amb el seu vehicle i no a peu. El seu Escolta, vehicle. El seu és aquell? Sí. El seu vehicle és aquell cotxe. El seu vehicle és aquest. Aquest cotxe. El seu vehicle és aquest. Si és veritat que baixa amb el seu cotxe, baixarà amb aquest vehicle. Ara el veureu, eh? És un cotxe que quan es feien els pobres... I conduirà ella o el xofer? No ho sé. No sé. Aquest cotxe no l'engega ningú més que ella. Home, és que si condueix ella, i com que ha d'entrar per la porta dels jutjats i condueix ella, llavors el que hauria de passar és que algú hauria d'anar al costat per retirar el cotxe un cop ella entri. Et dic una cosa. El deixaria allà a la porta. Aquest vehicle és el terror, aquest vehicle és el terror d'Oriol Pujol. Perquè fa segles que no ha passat la ITV. És veritat, no hi ha en Xina. No, no, no. Gironell, investiga això.